Mire, yo la veritat és que respecte als terrenys, vostè ha dit que lo desconoce, que no le he leído informes, que para eso hay gente. Vostè, com a constructor, acaba de dir que vostè entra com a constructor, me está dient que no tenia interès en saber a on podia edificar, a on podia comprar els terrenys i a on podia obtindre una concessió demanial per al sòl públic. M'ha dit això realment perquè és que no ho arriba a entendre. Vostè, constructor, no li interessava a on podia construir i a on podia obtindre concessió demanial. Tampoc m'ha volgut contestar a l'informe Uriah Méndez, tot i que així a ERTE va dir que aquest informe sí que se va pagar i sí que se va fer, i l'únic que li preguntem és a qui se li va lliurar aquest informe. També en un moment determinat sembla que Vicente Cotino volia vendre o li volien fer vendre part de les seues accions a Cleop, cosa que a vostè no li va agradar gens ni miqueta. Després s'ha donat a conèixer l'estreta relació que hi havia entre la Diputació de València, Alfonso Rus, Marcos Benavent i l'empresa Cleop. Eixe era el motiu per al qual vostè no volia deixar entrar a Cleop en el negoci? I ja per últim, senyor Ortiz, i li promet que això no té res que veure amb les gravacions de les quals vostè no vol parlar, vostè recentment ha acceptat l'escrit d'acusació respecte al finançament il·legal del Partit Popular en la campanya de generals del 2008, on es va presentar Mariano Rajoy. A canvi de què finançava il·legalment el Partit Popular? La seva vinculació i augment de negocis amb despeses del model Cotino era una de les contraprestacions que vostè va rebre? Moltes gràcies.